La onzena federació del Partit Socialista de Catalunya, Bages, Berguedà i Solsonès, ha renovat aquest dissabte la seva comissió executiva, un cop ratificat Cristòfol Jimeno, alcalde de Castellgalí, en el càrrec de primer secretari. La ratificació de Jimeno com a líder dels socialistes de la Catalunya central s'ha produït després que fos l'únic precandidat que es va presentar al procés de primàries. Amb un sol candidat no va ser necessari fer la votació perquè Jimeno va presentar gairebé el doble dels avals que calien en relació a la militància actualitzada del partit a les comarques centrals. Crec que el pitjor que ha passat, crec que les dificultats que hem patit en aquests cinc anys doncs les, les hem aguantat. Per sort, com s'ha dit en diferents intervencions de companys i companyes, el partit és viu, el partit està actiu, el partit segueix mantenint el seu nom, segueix mantenint el seu discurs polític que va mica en mica va agafant, els lideratges també polítics del partit a nivell nacional i aquí doncs, s'aniran refrendant i ho encarem doncs, amb, amb força, amb convicció, amb seguretat i amb el convenciment personal i polític de que les coses eh, aniran donant-nos bons resultats. El nou equip de Cristòfol Jimeno presenta com a principal novetat l'ascens a la secretaria d'organització de Mercè Cardona, els altres noms que acompanyaran a Jimeno i Cardona en l'executiva són Antoni Julián com a president, Tomàs Casero en política municipal, Felip González com a portaveu, Dolors González a Ciutadania, Elia Tortoledo en educació, Enric Campàs a joventut, Abel Garcia a institucional, Neus Palacios a igualtat, Fina Rodríguez a emprenedoria, Enric Terencio a xarxes socials i Mari Àngels Caparrós a medi ambient. D'altra banda, Joan Roma ha estat elegit president del Consell de Federació. El Partit Socialista del Baix Esbargadà Solsonès ha aprofitat també aquest novè congrés per reorganitzar la seva estructura territorial i crear una nova distribució d'agrupacions locals. La ponència marc aprovada en aquest congrés del Partit Socialista destaca com a línies mestres de la seva propera actuació política a la Catalunya central han eh, posat sobre la taula qüestions que haurem de treballar a la nova direcció d'aquestes comarques en el sentit de demanar doncs, aspectes doncs, de, des d'infraestructures, reclamació d'infraestructures aquí en el nostre territori, els temes viaris, els temes ferroviaris, l'aposta de, decidida que hi té que haver per la industrialització de les nostres eh, comarques, l'aposta decidida que hi té que haver per la formació en tots els àmbits que representa doncs, la formació, des de, des de la bàsica, des de la eh, els propis cicles formatius, el tema universitari que ho hem d'apuntalar i seguir potenciant encara més. Una seixantena de delegats i delegades han participat en aquest congrés a la Catalunya Central.